una fase intermitja i la fase final. Creiem que és la manera més idònia, ja no només per les limitacions que també tenim i que potser cal explicar perquè la gent ho sàpiga. Nosaltres no podem créixer amb capítol de personal, capítol 1, de manera desaforada en un sol any, hem de poder-ho graduar. Però també jo crec que atenem a la demanda, no? La demanda d'escola pública és gran, però la demanda global d'escola bressol està molt ben coberta amb l'oferta actual. Per tant, anem a fer-ho de manera gradual, a veure quina reacció hi ha al municipi, no? Última qüestió, perquè estem dedicant uns 10 minuts per cada regidor, així tenim el mateix espai per tothom. Hi ha també un nou projecte, em refereixo perquè s'ha d'inaugurar també, és aquest nou centre cívic Soledat Sans a Masllui, que des del barri de Masllui també esperen amb candeletes, no?, aquest nou equipament. Hi ha data d'inauguració, almenys, o els veïns i veïnes saben quan el tindran disponible? Estem treballant per poder-lo inaugurar jo crec cap a finals d'any. És veritat que també volem fer una feina amb la gent del barri perquè ens expliquin una mica quines necessitats ells tenen, però nosaltres com a equip de govern evidentment hem definit unes necessitats pel barri. També volem copsar i encaixar les percepcions que la ciutadania té i les aspiracions que té d'aquell espai per tal de també dissenyar els serveis que s'hi ofereixin. Això també, i la regidora de Cultura ja està, i també d'Equipaments, la Gina, està molt posada en aquest tema. Jo crec que tindrem també una obertura gradual dels espais, començarem mica en mica per tal d'anar omplint de manera significativa, no obrint un espai que després quedi buit, sinó un espai que de manera, conforme vagin apareixent oportunitats, es vagi emplenant i que tingui ple rendiment quan sigui necessari. No? El Carreu Blau també tindrà lloc en aquest centre cívic? El Carreu Blau farà una intervenció artística, però el Carreu Blau de moment es mantindrà en el seu lloc original, que és la Vagoneta, que també és el seu lloc natural en el que porta temps sent-hi. No? De moment ho mantindrem així. On ha germinat, així com vam fer aquesta exposició, correcte, no? Per fer-ho rodó. Doncs, Just, gràcies per passar per aquí. Hem de deixar l'entrevista, aquests 10 minutets que hem tingut. A partir d'ara, quan un cop ja iniciem el curs, podríem dir de forma normal, ja tindrem aquests espais amb més tranquil·litat i més calma. Volíem fer un petit repàs una mica d'aquests punts que també tant des del govern com des de Movem volíeu treballar més durant aquest pròxim curs. Que vagi molt bé. Gràcies. I ens seguim escoltant i parlant aquí a la Justa. Moltes gràcies a tothom i ens veiem per Sant Just.